Els Camaraes de Vilaròs, un grup que va començar durant la postguerra recopilant pas a pas i estrofa a estrofa els balls i els cants de Vilaròs i de la seva comarca. Este grup ha lluït els seus balls per la majoria de regions espanyoles en concursos nacionals i en mitjans de comunicació com Televisió Espanyola. El ball més representatiu, i que és el primer que ens interpretaran, és la Camarà. Té influència andalusa i aragonesa i data del segle XVIII, quan Vilaròs era port d'Aragó i comercialitzava els seus vins en ports andalusos. La Camarà era ball de gent llauradora. Les quadrilles o camaraes que feien la collita de garrofes i la verema cantaven durant els descansos de les dures faenes acompanyats de guitarres, bandúrries, llaüts, banderetes, triangles, castanyetes, etc. I entre estrofa i estrofa, els bramos prolongats del cargol tocat per l'encarregat que cridava la gent a la retirada. A continuació, ballaran la Jota de Tres, que representa la disputa entre dues xiques pel mateix ballador. I per acabar, ballaran la Jotilla de Vinaròs, que és una jota de mètrica valenciana, però que té un ritme frenètic que destaca entre els balls valencians. També té influència andalusa i aragonesa. En tots vosaltres, les Camaraes de Vinaròs. Thank you.
veure. Un dia vas anar aquí a
Hola, ¿cómo estás?